Hola, avui no he vingut sola, avui he vingut amb el meu amic, amb el Juli. Vine, Juli, vine, que et volen conèixer. El Juli és un osset i som amics. I ens estimem moltíssim. Ui, no t'amaguis. El Juli i jo juguem a moltes coses. Ens agrada jugar a que som superherois, ja veureu. Som-hi! Molt bé! Aquí! El Juli i jo sempre berenem junts. Com t'agrada el vermell, he fet pastís de tomàquet. Mira! Està boníssim! Molt bé, Juli! Ui, que queda la veu! També ens encanta jugar a que vivim en un castell. Molt bé, Juli. Oh, compte, que ve un drac. Hem de lluitar contra el drac, Juli. Per allà un altre. I un altre. Ho hem aconseguit, bravo! I també ens agrada pujar amb un coet. Que bonic! 3, 2, 1... Uix! Fins a la lluna! Fins a la lluna! Molt bé, Juli! El Juli és un osset i és el meu amic i ens estimem moltíssim. Adeu, Juli. Adeu. Fins un altre dia. Un dia, que feia molt de sol, vaig pensar, podem anar al bosc a jugar tots amb follets. Juli, vine, anem a jugar. No vull jugar. Oh, què et passa, Juli? Que no et trobes bé? No, no és això. És que avui no vull jugar. Per què? És que si t'ho explico no voldràs ser amiga meva. Com vols que no sigui amiga teva, Juli? Clar que sí, explica-m'ho. Jo ja fa molt de temps que sé que en realitat no sóc un osset. Sóc una noia, sóc una osseta i m'agradaria dir-me Aina. Apa, ja t'ho he dit. Adeu. Com? Aina? No és un osset, és una osseta? Quin embolic! I ara què? Tot serà diferent entre nosaltres? Em vaig anar a dormir i al matí següent... Aina! Vols venir a jugar? Aina? Has dit Aina? Sí! Clar que vull venir a jugar! Doncs som-hi! Que serem superherois, ja veuràs!
com t'agrada el vermell, t'he fet un pastís. Un pastís. Ja veuràs, ja, Aina. Un pastís com a tu t'agrada. De cirera, vermell. Ha quedat boníssim. Té, Aina. I podríem jugar que vivim en un castell. Som-hi, fem el nostre castell. A un castell. Ai, que bonic. Aina, mira, que ve un drac. Hem de lluitar contra el drac. Un altre. Ho hem aconseguit. Doncs ara podríem pujar fins a la lluna. Som-hi! Fins a la lluna! Amb un coet. Oh! 3, 2, 1... Per ella, tot és diferent. Però entre nosaltres, tot és igual. L'Aina és una osseta i és la meva amiga. I ens estimem moltíssim.